Avui fem un wok de fideus d'arròs amb pollastre i verduretes. Comencem tallant totes les verdures ben petites, finetes, més o menys amb una mida similar. Posem a coure els fideus, després els haurem de saltejar finalment amb les verdures, amb la qual això podem fer el primer de tot, i ara anem també a fer el pollastre a la planxa. Moment doncs de fer els 4 filets a la planxa separats. Començarem amb la ceba. Jo utilitzo ceba tendra, avui tinc ceba de Figueres, us millor la ceba tendra perquè és més ràpida i casa millor amb la resta d'ingredients. Si no, podeu utilitzar ceba de Figueres. Incorporem tot seguit el pebrot, això ha de quedar molt atent, vull dir que molt poqueta estona. Tot seguit posem la pastanaga i ja només ens quedarà el carbassó. I finalment la darrera verdura que quedava era el carbassó. Posem un voltio. I ara això ja està. Ho reservem fins tenir... I posem el pollastre, perdó, que ja està cuit. I ara hi posarem els fideus. La salsa. Ho remenem ben remenat i ho servim. I aquí tenim els fideus ja ben remenats, ara només ens queda servir-ho. I aquí tenim el wok de fideus amb verduretes i pollastre emplatat.